Com vas anar a parar al cor de la ciutat? Sí, casualitats i no. Em va trucar el director que s'incorporava aquesta temporada, el Jordi Frades, per fer-me una oferta que no podia refusar, com diuen al Padrino. Vaja, era treballar amb companys, era tenir un personatge que pintava molt bé aquí al cor, treballar amb companys que coneixia fa molt temps, treballar amb ell, i vaja, no vaig poder dir que no gaire. Sobre el teu personatge, saps que ets un dels més odiats últimament? Què n'opines? Sí, precisament l'altre dia vaig estar mirant el fòrum i Déu-n'hi-do el que la gent l'odia. Vaja, sap greu, perquè pobreto està intentant fer-ho bé, el que passa que clar... Com creus que evolucionarà? Clar, és molt difícil dir-te com evolucionarà sense desxifrar. Doncs, si més no, què opines de la seva evolució? Home, el procés m'ha semblat interessant. M'ha semblat molt interessant que passés d'estar molt bé, d'haver trobat el que pensava que seria l'amor de la seva vida, a enfonsar-se molt i arribar a aquest punt amb el que està ara de voler... d'estar com embolicat, no? De no saber ben bé què vol i la manera d'aconseguir-ho i què és el que desitja realment, jo crec. Ara mateix jo diria que estem una mica amb aquesta tessitura. T'han dit mai que et queda molt bé la bata blanca? Sempre has volgut ser actor o t'haguessis dedicat a una altra cosa? He parlat amb algun farmacèutic i així i no m'hi acabo de veure, Però bueno, sí, ma mare sempre m'ho diu, que em queda molt bé la bata, sí.